Avui serà un vídeo diferent. Veurem una font molt peculiar, la font del Cuento. Popular i coneguda font del barri del Guinardó, la Font del Cuento, ara seca, però anomenada ja l'any 1739, era un lloc on des de força temps enrere, quan degut a la mancança de vehicles privats tan sols s'hi podia acostar amb els medis públics de transport de l'època, hi venien les famílies a berenar, a recollir la bona aigua que hi manava i on els avis explicaven contes a la quitxalla mentre feien llargues cues i esperava que s'omplissin d'aigua els estris que hi duien. D'igual manera, s'hi celebraven plàcides trobades i dinars on les famílies gaudien de la música que emetien els gramòfons de l'època. L'aigua que hi manava provenia d'una mina del seu subsòl, ara tancada, que ha servit de refugi dels atacs aeris a la passada Guerra Civil. Quant als orígens del seu nom, hi ha diverses versions relatives al que he contat, però la versió que sembla més real és la que fa referència a les trobades amoroses dels joves enamorats que anaven fent el cuento als racons que envolten la font.